Hola, diumenge de nevades i ventades cap al Pirineu. Situació meteorològica complicada. Durant aquest diumenge ja portem fins i tot acumulacions de neu a alta muntanya del vessant nord, per exemple, a Sartascana, uns 2.400 metres, que superen els 30-35 centímetres. Fins i tot a fons de les valls, a Viella, superem els 10 centímetres. Ha arribat a nevar aquest matí al fons de valls, també de la Cerdanya, a l'Alt Urgell, s'ha vist nevar fins a uns 700 metres i la nevada salta cap a la cara sud del Pirineu. I la situació sembla que es mantindrà amb nevades aquest diumenge i fins dilluns a mig matí, migdia especialment. Amb les imatges, amb el model més aviat de precipitació de dilluns, veiem justament aquesta precipitació que es manté fins a mig matí, migdia. Després a la tarda tindrem una pausa i a partir de mitja tarda torna a precipitar, però ho farà ja amb cotes de neu més elevades amb l'arribada d'un front càlid. Així doncs, pendents d'aquesta situació, com diem, per les ventades que trobarem alhora dilluns. Encara pot bufar aquest vent amb força a les cotes més elevades, cops superiors als 90-100 km per hora. Mantindrem un avís per aquesta situació. Es pot produir encara el fenomen del torb o la borrufa i alhora estarem parlant d'aquesta precipitació més continuada de matinada. A mig matí, migdia tindrem aquesta pausa i a la tarda nevades que pugen a aquesta cota, com dèiem, de fins a 1.600 metres. A la resta del Pirineu, fora del vessant nord, tindrem cel variable i en principi sense precipitació, però amb aquest vent i amb temperatures màximes que pugen una miqueta al llarg de dilluns. Dimarts tindríem, sembla, també un temps una mica més tranquil. El vent ja perdria clarament més força i tindríem un matí amb més clarianes, però de cara a la tarda ens arribaria un nou front càlid. Això faria que augmentessin ràpidament a la tarda molt els núvols d'oest cap a est. Fins i tot poden caure algunes precipitacions cap al vessant sud, també al final del dia cap al vessant nord alguna precipitació, cotes de neu encara d'uns 1.600 metres, temperatures semblants o una miqueta més elevades i per dimecres ens arriba la part més freda d'aquesta nova pertorbació i això farà que de nou dimecres tornin a baixar les temperatures i així doncs torna a baixar la cota de neu. Ja ho veuen, fins als 600 metres. Però sembla que dimecres la precipitació quedaria restringida bàsicament cap al sector de la Vall d'Aran i extrem nord del Pallars Sobirà. A la resta tindríem un dimecres amb sol i amb una miqueta de vent de component nord. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.